El PSC dels vots de Catalunya, els posa a disposició del PSOE. De què ens serveix que a Catalunya el PSC tingui 25 diputats a Madrid si ni una sola vegada ha votat en contra del PSOE i s'ha posat al costat dels interessos de Catalunya? Tampoc és un vot útil a l'esquerra, perquè també sabem què en fa dels vots. Els utilitza per fer president de la Generalitat a José Montilla. I això ho dèiem a la campanya de fa 3 anys, a la campanya al Parlament de Catalunya. Dèiem, qualsevol vot catalanista que no vagi a Convergència i Unió servirà per fer president de la Generalitat a José Montilla. I així va ser. I ara diem el mateix. Qualsevol vot catalanista que no vagi a Convergència i Unió en aquestes eleccions no servirà per defensar els interessos de Catalunya. Penseu a tothom que vagi a votar diumenge que ve. I sobretot que voti a Convergència i Unió. Digueu-ho a tothom. Per acabar, com deia abans, Convergència i Unió ha guanyat totes les eleccions al Parlament de Catalunya. Però encara hi afegiria una altra cosa. A Osona, Convergència i Unió ha guanyat no aquestes eleccions. Des de l'any 1979 hem guanyat totes i cadascuna de les eleccions que s'han celebrat. A Osona... Jo estic segur que aquesta vegada els osonencs tampoc ens fallaran. Josep Antoni, diuen en Ramon Tremosa, a Osona aquesta vegada tampoc us fallarem. Moltes gràcies. Són importantíssimes pels catalans i pels catalanistes encara més. Necessitem que estigui estructurada, que tiri amunt i que no vagi a menys. Hi ha gent que li interessa que vagi a menys. Hi ha gent que aprofita aquests moments de crisi i de desencís mundial per tirar endavant les seves polítiques. I que Europa vagi a menys els hi va molt bé. Europa necessita, per tant, de la democràcia. Necessita democràcia per poder defensar la llibertat i la pau, que nosaltres sempre hem necessitat i hem defensat. En aquests moments tenim una greu crisi econòmica, molt greu, una crisi econòmica gravíssima. Això està passant i això pot passar. No és veritat que tinguem considerat una Europa democràtica, lliure, plena i sobretot en pau. Poden sorgir moviments perillosos. I Vic ho vam conèixer fa 2 anys amb els nostres municipals. Vam conèixer el sorgiment d'una força que era en aquells moments una força que representava un crit en contra de la ciutadania i de la confiança dels nostres ciutadans. Atenció, hem d'anar a votar, insistim en Europa. Hem d'anar a votar per dir que Europa és necessària, que Europa és la pau i que Europa és molt necessària pels catalans, perquè a través d'Europa... Aquest sentiment que et trobes amb la gent quan parles al carrer del cabreig que porten perquè el país no avança i el país no va bé per culpa d'aquest govern, que el transformi també en vots el dia 7 per donar a Convergència i Unió un gran resultat. Nosaltres som els que defensem Catalunya a Barcelona, a Madrid i també ho farem a Brussel·les. Nosaltres en Josep Antoni Duran i Lleida. Ara ven Rajoy i fa promeses als ciutadans de Catalunya d'inversions i diu que en Zapatero ens ha pres el pèl, que és veritat. Però també és cert que en Rajoy i el Partit Popular es posen d'acord amb aquella gent que ens pren el pèl, amb aquella gent que no compleix l'Estatut, amb aquella gent que a l'hora de votar coincideixen Partit Popular i Partit Socialista Obrer Espanyol d'anar en contra d'un millor finançament per a Catalunya. S'entenen. I si és per anar contra Catalunya, s'entenen sempre. Per tant, no fem cas
d'aquella campanya electoral dels socialistes que demostra que no tenen altres idees, que ens presenta una societat dividida entre dretes i esquerres, les dretes, les dolentes, ells, les esquerres, els bons. Europa s'hi va defensar interessos que estan per sobre de les esquerres i de les dretes. I nosaltres, des de Convergència i Unió, el que hem dit sempre, ho repetim ara, ni dretes ni esquerres. Catalunya és el que cal defensar a Europa. Els interessos de la gent que hi viu, els nostres interessos col·lectius, els interessos sectorials, com se n'ha parlat abans, i molt bé ho ha fet en Salva Sedó, i ja n'havia parlat també en Josep Maria Viladedal en la seva intervenció. Per tant, permeteu-me que jo us parli d'economia. La gent és molt conscient que abans, no fa pas tants massa anys, eren un model del qual a Europa se'n parlava en positiu, el model català. Eren una autonomia que la resta de l'Estat ens mirava de reüll, amb enveja. Érem gent que representants de govern